dic Gerard Anton. Soc una persona que cada dia lluita per assolir els seus objectius. Qualsevol sacrifici crec que val la pena, perquè la recompensa, al final, és molt més gran. La muntanya, l'esport i l'aventura són la meva forma de vida. Encara que he competit durant 12 anys, t'acabes donant compte que el més important no són els resultats ni la competició. Amb el temps, li dones molta més importància en les experiències en si mateix. Aquesta maduració personal m'ha portat a viatjar, però a viatjar d'una altra manera. Allunyant-me de les comoditats que busca la gent normalment i buscant transformar cada viatge en una aventura. He creuat 320 quilòmetres en autosuficiència entre les serralades més emblemàtiques de Califòrnia. He arribat fins a un dels paratges més remots del planeta, com és Svalbard, a l'Àrtic. Experiències com aquestes s'han convertit en la meva recerca de la felicitat. I ara també m'agradaria compartir-les i d'alguna manera animar la gent a que lluiti pels seus somnis. Islàndia. Aquest és el meu pròxim destí. Fa 2 anys vaig recórrer el país fent el trekking de la Melanaugar i em vaig enamorar d'aquesta terra. Verge, salvatge, volcànica, sembla que tingui vida pròpia. Després d'uns 8 mesos preparant-me, tant a logística com física i mentalment, per fi ha nascut Volcano Fat Bike. Es tracta d'un recorregut inèdit d'uns 600 quilòmetres, enllaçant els 5 volcans més actius de l'illa amb l'ajuda d'una Fat Bike. Hauré d'avançar per diferents tipus de terreny, des del nivell del mar fins als 2.110 metres de la muntanya més alta d'Islàndia. Però, sens dubte, el que pot ser més impressionant és intentar creuar 200 quilòmetres per sobre del glaciar Vatnajökull, un dels més grans del món. Aquesta és la meva companya de viatge, la Surly. Una bici preparada per ciclar per la neu i el gel gràcies a que té les rodes més gruixudes. Per això rep el nom de Fat Bike. Arriba el moment de deixar les comoditats de la ciutat i anar a buscar la natura en tota la seva força. L'aventura comença a rodar de debò.
Aquest Super Douglas que es va estavellar en aquesta platja volcànica del sud de l'illa marca el meu punt de sortida. Avui només toquen uns pocs quilòmetres fins a Skogafoss, on faré la primera nit. Són quasi les 11 de la nit i aquí encara és de dia. És de dia i no es fa mai de nit. Hi ha males notícies o m'han dit que hi ha molta neu a la part de la Monalaugar, que és impossible seguir cap a dalt i que estan les carreteres tallades. O sigui que... Però bueno, ja ho veurem perquè una cosa és el que diuen ells i després l'altre és el que es pot fer. O sigui, jo almenys ho intentaré. Haig d'aprofitar perquè avui fa bon temps i donen mal temps per demà i passat. Crec que me n'aniré cap a dalt directament, cap al glaciar. Hi ha viatge ocult per intentar pujar ja fins dalt. Toca pujar molt, uns 1.000 metres, i a més, tirant de la Surly i les Alforges. Sens dubte serà un bon esforç, tot en un dia, però fa sol i a Islàndia s'ha d'aprofitar. Que això passaria avui, ja ho sabia. Només per veure això ja val la pena tota la pujada aquesta que estic fent, haver de carregar la bici, les alforges. Arribo a 600 metres i començo a ficar-me en un mar de neu primavera. Impossible ciclar amb la Surly amb aquestes condicions. Ara mateix estic a uns 1.300 metres, crec, 1.200, 1.300. I, bueno, avui ha sigut un dia d'estar espitjant tot el sant matí, migdia i fins ara. Hi ha molta neu, no m'esperava tanta neu, la veritat. I he parlat amb gent que estan baixant a peu i m'han dit que hi havia molta neu, més de lo normal per aquestes èpoques. El temps no acompanya, però surto d'hora a buscar el cim del primer dels volcans de la meva ruta. Estic a 1.370, em queden uns 300 i alguns metres, algun més, potser és quasi 400, i unes 2 hores i mitja, calculo, 2 hores i mitja. Així que, bueno, anirem fent. Està just aquí darrere, de ben no puc passar, ja dono la volta. Aquest cèrec gegant voreja tot el cim. Estic a escassos 50 metres i crec que no podré pujar. En solitari, intentar gravar una esquerda així és massa arriscat. Perquè està nevant tant i fa molt vent, s'estan borrant les petjades i no fa ni mitja hora que he passat per aquí. Llavors he d'anar ràpid perquè si no, és que veieu que no veu res, no trobaria el refugi. Encara donant-li voltes si es podia haver passat per l'esquerda d'alguna manera, vaig baixant muntanya avall. M'apropo a la base del Katla, l'altre volcà que vull intentar fer en aquesta zona.
So I'm here with Gudmi, and I am asking if I can to climb Katla is in that way, in that direction. It was on my first. I expect to do that, but you think it's not No, possible? you cannot climb to the top. But why? Because the crevasses or Yes. so? So I was telling you, if you want to commit a suicide, I help you in another way. You know. Enteneu, no? Que em pot ajudar si em vull suïcidar. Thank you. Després de pensar-ho molt, desmunto el campament i me'n vaig direcció a la Manalaugar. Faig cas del guarda i decideixo no intentar pujar al Katla. És una decisió difícil, però no vull acabar amb una esquerda. Comença una baixada molt tècnica fins a la vall de Tor. Alguna gent m'havia dit que seria impossible baixar amb una bici per aquí. Potser tenien part de raó. Sort que he vingut preparat. Estic trist perquè no he pogut pujar al Katla, però estic content perquè torno a estar aquí baix. Avui he acampat sobre terra i no passaré tant de fred com ahir. És l'aventura, no? És el que m'agrada i és el que m'agrada viure en aquestes situacions, no? Que a vegades no pots complir els teus objectius, però busques altres o busques diferents estímuls o diferents objectius per anar poder complint dia a dia. El mal temps continua, però no vull parar. Per sort, puc pujar bastant a la Surli, encara que algunes rampes no em lliuren de baixar de la bici. Travessar rius, encara que l'aigua estigui congelada, és divertit. D'alguna manera, aquestes coses em fan sentir viu i em fan ser conscient de l'autèntica aventura que estic vivint. Estic molt motivat per arribar a la Manalaugar de nou, un lloc màgic que ha sigut un dels grans motius per tornar a Islàndia. Hi ha paisatges que et marquen, a vegades no saps ben bé per què, però sens dubte aquest és un dels que més m'ha marcat a mi. Fumaroles per tot arreu, el contrast dels colors de la terra, una meravella natural encara que els núvols baixos fan que avui no es pugui veure l'espectacle com s'ho val. Demà en direcció al Hekla i a veure què tal està, perquè m'han dit que també estan les carreteres tallades i inclús he estat parlant amb un guia de Barcelona que he vist per aquí que estaven portant gent fent el camí aquest i m'ha dit que no podré pujar al Batnejo Pool perquè diu que és l'any que ha nevat més dels últims 100 anys aquest hivern i ara està plovent molt i això fa que no es pugui pujar, no sé. A veure si no podré pujar, que és una cosa que em fa molta il·lusió. Però a poc a poc i anirem passant els dies, anirem veient com està tot. Siguiente. Venga. Després de la pluja intermitent d'aquests dies, per fi, aquesta tarda no ha plogut. Però hi ha tanta neu acumulada
que el que són 50 quilòmetres, amb prou feines els arribo a fer en un dia. A Islàndia, el 50% dels habitants viuen en granges, en un entorn molt més natural, com nosaltres fa 40 anys, i alhora no fa falta de res. Tot plegat et fa pensar. Au! Sembla que avui menjarem una mica de carn, per fi. So this is authentic Icelandic hamburger, right? Una experiència bonica. Fa pena marxar tan aviat, però ara toca muntar el campament i descansar. Demà serà un dia intens. Ja hem arribat a la base del Hekla. Les últimes vegades que ha entrat en erupció han sigut el 70, el 80, el 81, 91, 2000... Té un patró que cada 10 anys entri en erupció. Teòricament tenia que entrar el 2010. El que és important és que porti el mòbil encès perquè si passa qualsevol, si entra en erupció, m'enviaran un SMS i si entra en erupció haig de trucar al 112 o amb una aplicació que tenen ells que és apretar un botó i em vindran a treure d'aquí. De juliol, a l'estiu, està sense neu. Només hi ha una mica de neu al cim, però aquest any, com ja heu pogut estar veient, està nevat des del començament. Així que, bueno, a dalt no es veu res, està tot núvol. Em fiaré del Sunto, del rellotge, de poder fer el cim. Així que som-hi cap a dalt. Així perquè fa 2 dies vaig caure de la bici i se'm van caure les ulleres, se'm van sortir disparades i no em vaig donar compte. Així que haig d'anar així perquè si no em quedaria sec al cap de molt de rato d'estar per la neu. Però bueno, un s'acostuma i al final està bé. He arribat a dalt de tot el Hekla, ara mateix acaba de sortir el núvol. Ensenyo una mica el que es veu, fa molt fred, està nevant i fa molt vent aquí dalt. Això és Islàndia, tot està blanc. Estic acampat davant del Vatnajökull i la veritat és que avui no tinc ganes de res, ni de gravar ni de res. He vingut sense gravar tampoc perquè no... Mal temps, se m'ha acabat la bateria de moltes coses, la GoPro està a punt d'acabar-se la bateria. I bé, estic acampat aquí darrere d'una cabana de Safe Island, que és com una espècie de 112 de muntanya, que és com una guàrdia civil de muntanya, que tenen una cabana aquí al Vatnajökull i una cabana de fusta i estan per avisar la gent que no pugi. Ells me'n diuen que no ho intenti, que si vaig jo serà sobre la meva responsabilitat, que si em passa alguna cosa no em vindrà a buscar ningú. Així que és una merda, però és el que hi ha. I no sé què fer perquè la veritat és que és una merda, saps? No queda més que aixecar-se i fer camí. Pujar al Vatnajökull en aquestes condicions és un risc massa gran. A la natura, gestionar els riscos és vital. S'ha de saber fins on pots arribar. A vegades, aquesta gestió pot ser la diferència entre la vida i la mort. Crec que és el primer cop des que estic a Islàndia que el sol m'està calentant una mica. I així també carreguem una mica les bateries perquè tinc totes les bateries buides. Menys mal, una mica de sol.
encara en queden uns 17 quilòmetres per arribar. Avui he arribat a Juculsarlón, que és un llac amb icebergs, que és brutal, foques, vull dir, m'encanta, és un lloc que m'agrada molt i la veritat és que val la pena, no? Tot el que he estat, no patint, però tot el dur que se m'ha fet, no? Més del que havia previst, pues que al final tinguis aquestes vistes i aquests llocs que et pots trobar aquí a Islàndia, pues fa que tot valgui la pena, no? Tot l'esforç aquest que has fet, pues que compensi, no? D'alguna manera. Què he de dir avui? Doncs mireu que el dia no està gaire fi, però bueno, espero que aquests núvols que hi ha aquí a uns 400 metres instal·lats marxin un cop comencem a pujar. I mireu, estic a 28 metres sobre el nivell del mar i haig d'anar aproximadament, bueno, 2110 metres. Què vol dir? Que espero que aquests núvols, quan arribi a 1000-1500, marxin i ens quedem a dalt només amb el cel i els núvols a baix, que estaria molt xulo. Bé, estic passant per una zona que és tot boira i és així com, no com una esplanada, però sí que no hi ha cap referència. Llavors el que faig és marcar al GPS cada minut o cada 2 minuts un waypoint, que és un punt per on sé què he passat. Llavors quan torni, si no veig res, si està igual que ara, puc anar seguint amb el GPS, puc anar seguint els punts i puc anar passant per on he vingut. Hi ha sortit de Llorenç aquí dalt. Què vol dir? Que la capa de núvol que hi ha just damunt meu deu tenir poc més de 100 metres, 100-200 metres o poc més. I d'aquí un rato ja veureu que quan entri la neu, que ja tinc la neu aquí davant, i a la que pugi una mica es veurà un mar de núvol des de dalt. Serà una passada. Fent les últimes passes de l'expedició, podria pensar que les coses no han anat del tot bé, que ha sigut un fracàs en alguns aspectes. Però la meva experiència no em deixa pensar d'aquesta manera. A l'aventura no tot és arribar al cim. A vegades, el veritable èxit és simplement poder intentar-ho. Quan portes un temps sortint a la natura, te n'adones que és així, incontrolable. Un dia et pot treure una oportunitat, però també et regala la llibertat d'escollir el teu camí i poder viure moments màgics.